Records de la infància. Érem jo, en Xevi, el meu amic i veí, en Joan i la Maria, i com no, el pare, en Martí. Per a mi el fet de que arribi l'hivern em toca la fibra, però sobretot saber que falta poc per les vacances, sobretot les de Nadal. Nadal per mi era les millors festes de l'any, i en general crec que per tothom. Us puc contar una de les tantes experiències que tenia emmagatzemades. Era maquíssim. Jo, en Xevi, m'aixecava sempre de bon matí, el primer de casa d'aixecar-se. Va ser tota una experiència per a mi. Imagineu, aixecar-te, posar el got de llet a la taula i mirar per la finestra. Quina passada! Està nevant! Vaig sortir corrent al terrat i no m'ho creia, però sí, hi estava passant. Queia neu de veritat. Encara no m'ho creia. Vaig esmorzar superràpid. Ja del soroll que vaig fer es va despertar mon pare. I de tan feliç que em va veure, em va donar permís per baixar a jugar amb el meu amic Joan. De casa meva a casa d'en Joan ens separaven dues cases. Abans de trucar a la porta ja m'estava esperant amb les botes posades, bufanda, guants i el típic gorro de boleta. Vam jugar tot el migdia, a guerra de boles de neu. Vam fer ninyots, jo, en Joan i la Maria, tot el dia. Me'n recordo que el pare d'en Joan em va dir si es volia acompanyar a la tarda a buscar les pedres, la molsa i el suro per fer la tarda al pessebre. Cada any els feia millors. Jo li vaig dir que sí, per descomptat. Quedaríem pel vol d'un 3:45 de la tarda. En Martí, el pare d'en Joan, era molt estricte, però per Nadal canviava al 100%. Content em vaig anar a menjar i vaig esperar en Martí amb en Joan jugant al carrer. Va aparèixer amb el seu cotxe. Era un 2 cavalls, marca Citroën, carregat fins a dalt de tot de llenya. Aquella era la nostra feina, mentre el pare d'en Joan menjava alguna cosa. Ho vam aconseguir, vam descarregar tota la llenya a temps. Jo estava supercontent, sempre que anàvem al camp amb en pare d'en Joan ens deixava conduir el seu 2 cavalls. En Joan en sabia conduir més que jo i el va portar tot el camí. Vam acabar en un racó del bosc on era molt humit. Van començar. Jo m'encarregava de buscar pedra de totes les mides i la Maria fulles i talls de troncs petits. En Joan portava la capsa i en Martí l'anava emplenant de molsa i suro i talls de branqueta. Quan vam acabar, vam agafar els 2 cavalls i els vam emplenar. Vam acabar fent-se de nit. Vam arribar i la mare d'en Joan ens estava esperant, amb un berenar. Vam menjar i quan vam acabar ens vam posar a fer el guarniment de tota la casa, amb cintes, les boles i els llums. I com no, el pessebre. Va quedar molt maco. Em sentia cansat i abatut, però era molt feliç. En veure tot allò, sempre me'n recordaré, va ser un dia memorable per a mi, i suposo que per molta gent també.